Aló, continuem amb la probabilitat. Hi ha successos independents, és a dir, que no tenen relació. Anem a veure això aplicat amb les mates. Quan successos són independents, es compleix aquesta norma que us posaré ara. La probabilitat de A i B és el mateix que fer la probabilitat de A multiplicada per la probabilitat de B. És a dir, anem amb les cartes. Hi ha 48 cartes de la baralla espanyola, és a dir, los bastos, les espases, tot això, val? Les cartes, suposo que sabeu el que són, si no les busqueu, cartes baraja espanyola, val? Llavors hi ha 48 cartes, sí? Llavors, com van numerades? Van numerades de l'as al 2, així, val? Després hi ha sota cavalló i rei, val? Serien aquesta, 12 per cada pal, val? 12, 12, 12, 12, que hi ha 4 pals. Deixant això aquí al costadet perquè més o menys us en recordeu, ara jo us dic dos esdeveniments, és a dir, l'esdeveniment A, que és, anem a fer-ho amb un altre color, l'A és treure un as, val? Llavors tenim 4 asos perquè hi ha 4 asos diferents d'espases, de bastos, val? I l'esdeveniment B, que és treure bastos, val? Que és bastos. És un pal. Llavors, anem a fer la probabilitat de A per separat. Probabilitat de A. És a dir, quina és la probabilitat de treure un as? Recordem que la probabilitat es calcula amb la regla de Laplace. Què vol dir? Que dalt del al numerador posarem els casos que ens van bé, els favorables. És a dir, els as que hi ha a dins de la baralla. I quants tenim? Hi ha 1, 2, 3, 4, perquè hi ha 4 pals. Per tant, 4. I a baix, al denominador, sempre posem els casos possibles de tot l'esdeveniment que estem, o sigui, l'espai mostral, tots els elements. Quantes cartes hi ha a la baralla que tinc a la mà? Doncs 48. Per tant, 4 entre 48. Si això ho reduïm, és un 12. Per tant, això és la probabilitat de A. Anem a veure la probabilitat de B, és a dir, la probabilitat de que sigui bastos. Quants bastos hi ha? Hem dit que per cada pal hi ha 12 cartes, per tant hi ha 12 bastos. 12 entre quants? Entre el total, 12 entre 48. I això, si ho reduïm, és un quart. Bé, com veieu és més probable aquesta que aquesta, val? Això és lògic perquè hi ha 4 cartes i l'altra hi ha 12. Quan tenim això anem a comprovar si són independents. Anem a fer primer la probabilitat de A i B. És a dir, la probabilitat de que sigui un as i a més sigui basto. Quants bastos hi ha? 12. Però de as bastos només hi ha un. Hi ha una carta. Cada pal té un as. Per tant, només tenim un. Un de quant? De 48. Val. Fins aquí, bé. Anem a comprovar si són independents. Ens diu la fórmula que si això, aquesta probabilitat de A i B, és a dir, la que acabem de calcular, és la mateixa que multiplicant les seves probabilitats, seran independents. Doncs anem a fer el càlcul de la multiplicació o el producte de les seves probabilitats. Multipliquem un 12 per un quart. I això és 1 per 1, 1 i 4 per 12, 48. Per tant, com podem veure, és la mateixa probabilitat, per tant, sí són successos independents. Espero que estigui tot clar. Qualsevol dubte, ens veiem. Adeu!